I ahir es va presentar la col·lecció de DVD Memòria i oblit d'una guerra, la sèrie emesa per aquesta casa i que es distribuirà cada diumenge amb el Diario de Mallorca. Per mitjà de fonts orals, escrites i documents inèdits, a cada capítol s'expliquen els esdeveniments de la Guerra Civil des del 18 de juliol de 1936 i la repressió posterior. En 38 capítols es mostren les històries que han estat silenciades durant anys arreu de Mallorca, a Eivissa, Formentera i Menorca. Tot el material que s'ha enregistrat per elaborar la sèrie documental serà cedit als arxius del Consell de Menorca i Mallorca. El fet de que tinguem des del Consell de Mallorca la custòdia d'aquest material, d'aquests capítols que afecten a Mallorca, la veritat és que és un orgull poder custodiar aquests documents, perquè sense cap de tenir un d'aquests seran dels darrers documents que podem disposar d'imatges i d'entrevistes, testimonis directes de lo que va passar.